Bon dia, bona tarda o bona nit, independentment de l'hora que estiguis veient aquest vídeo, et desitjo que tinguis un bon dia, una bona tarda o una bona nit. I en aquest vídeo vull fer una petita correcció perquè el canal de Twitch que jo vaig dir que es deia GameSport Lleida eren en anterioritat, fa uns mesos. Fa poc va canviar el nom de Twitch a GameSports Electronics. En la descripció del vídeo us deixo els enllaços i ja de passada doncs llegiré la descripció del seu canal. GameSports Electronics tracta d'esports, videojocs i comunitat gaming. Suma't a formar part de l'ecosistema dels esports electrònics de Catalunya i el món. També som una agrupació amb experts de diferents disciplines, tals com edició de vídeo, comunicació, periodisme, locució, màrqueting. T'esperem. Llavors jo en els enllaços us posaré l'enllaç del canal, també a l'About que acabo de llegir, que en l'About també teniu els enllaços de TikTok, Twitter, Instagram, YouTube i LinkedIn per si voleu saber més informació, i a més el calendari, que el calendari és una opció de Twitch que tenen molts tots els canals. N'hi ha canals que l'utilitzen i n'hi ha canals que no, i el GameSports Electronics l'utilitza. El calendari és perquè sapigueu quins dies fan o no fan, a quins dies i a quines hores retransmeten un campionat o potser fan anàlisis d'alguna cosa, etc. D'acord? Llavors també us deixaré el calendari perquè aquest canal de Twitch, que és el GameSports Electronics, també fan servir molt bé el calendari si li voleu fer un seguiment, d'acord? I fins aquí l'explicació, fins aquí la informació del canal de Twitch, que ja no es diu GameSports Lleida, com vaig dir en un anterior vídeo, sinó que es diu GameSports Electronics. També us vull dir que en el vídeo que vaig posar els enllaços ja he actualitzat l'enllaç que estava malament, Allà també està el de GameSports Electronics, però volia deixar en clar per si algú només es queda amb el vídeo i no es posa a mirar la descripció del vídeo. Jo en aquesta descripció tornaré a ficar els enllaços repetint el canal de Twitch, l'About i el calendari, d'acord? Doncs fins aquí, com sempre, recordar que tots els canals de streamings com el meu, si sou menor d'edat, que ho vegueu a l'streaming acompanyat d'una persona adulta, recordeu-vos. Si sou menor d'edat, jo sempre us recomanaré que vegueu o que informeu del vostre tutor adult, del vostre pare, mare, del canal que esteu veient perquè estiguin informats, si sou menor d'edat. D'acord? Sempre intento fer aquest recordatori, a vegades se m'oblida, intentaré sempre recordar, d'acord? I per últim, que gaudiu d'un bon dia, que espero que hagueu gaudit d'aquest vídeo, de la informació, i que gaudiu d'un bon dia, bona tarda o bona nit. Adeu!